Desenes de voluntaris han netejat l'últim tram del riu Millars al Almassora. Xiquets i adults han compartit les tasques de neteja en un antic abocador situat a la vora mateixa del riu. L'activitat forma part d'un programa de conservació de la Fundació Biodiversitat. ¡Anda, un nido! ¡Un nido! ¡Ay, qué bonito! Són xiquets de l'Escola de Música de Castelló que, junt a un grup d'adults, han participat en la jornada voluntària de neteja del riu Millars al Almassora, convocada per la Fundació L'Himne i BP Oil de Castelló, entitat apadrinadora del tram del riu. La refinería tiene un grupo de voluntariado corporativo que está implicado en todo lo que son acciones sociales, tanto con el entorno, con organismos sociales, ONGs, y colaboramos en las distintas actividades que ellos van haciendo. La Fundació L'Himne es dedica a la custòdia fluvial, a aconseguir que entitats privades o públiques es responsabilitzen en la conservació d'estos ecosistemes. Hem organitzat diverses activitats, entre elles, en concret la d'avui, és una neteja del riu, una eliminació de deixalles i el seguiment de les tortugues autòctones del Millars. El FEM suposa la continuïtat d'un costum ja obsolet, la ubicació a si mateixa d'un abocador municipal, ara prohibit per la protecció de la zona. Este costum encara perviu avui en dia i, a banda, tenim el tema de les avingudes. Les avingudes arrosseguen tota la zona d'abocador que hi ha ací i van distribuint les deixalles per tot el riu fins a la desembocadura. En l'últim tram del riu, la sequedat de l'ambient es transforma en verd. Així hi ha instal·lades unes nases per a controlar la població de Galàpags, tant autòctons com foranis. Avui s'ha capturat una cria de tortuga exòtica de Florida. A lo que la gente tiene que colaborar, porque si no es imposible atajar el problema, es que bajo ningún concepto se debe abandonar una mascota en el medio natural. Nunca, bajo ningún concepto. Finalment, este és el resultat de la jornada de neteja. El riu Millars està este cap de setmana un poc més net. Al Almassora acabem este temps de notícies.